Bon dia, Catalunya i Escòcia. Soc en David Reventós. Avui estic al meu 13è dia de vaga de fam per exigir les declaracions unilaterals d'independència tant a Catalunya com a Escòcia. En aquest vídeo vull parlar d'un tema que serà traumàtic per moltes de les persones que les vegin. Però si jo estic fent aquest pas és perquè jo tinc coneixements de coses que passen a Catalunya des de fa 25 anys, des que vaig coincidir amb Oriol Junqueras i Josep Rull i altra gent que mana a Catalunya a la Federació Nacional d'Estudiants de Catalunya. Us dono només una mostra. Fa 25 anys la Federació Nacional d'Estudiants de Catalunya era el referent independentista a la universitat, a les universitats catalanes. Doncs bé, a principis dels 90 la FENEC va esclatar i en van sortir dues excisions. Doncs no diríeu pas qui eren dos dels líders, per no dir els líders màxims, d'aquestes dues excisions. Doncs, oh caram, un era Josep Rull, que va crear Estudiants Nacionalistes, i l'altre era Oriol Junqueras, que va fer el bloc d'estudiants independentistes. Home, no em direu que no és curiós que 25 anys després aquestes persones estiguin al govern de Catalunya i siguin referents d'una cosa tan tendra i de tanta harmonia i unió com Junts pel Sí. Home, haver-ho pensat fa 25 anys, no?, que la unitat fa la força. Us emplaço a tots dos a tenir un cara a cara públic perquè puguem aclarir quina és la veritat política a Catalunya. Però centrem-nos. La meva acció és una acció estratègica, no és una acció ni estic guillant, ni sóc un friqui, ni sóc res de tot això. La meva acció ve perquè jo coneixo amb certesa que Espanya ocupa tots els ressorts de poder a Catalunya. Espanya ocupa els partits polítics, els mitjans de comunicació, les organitzacions suposadament independentistes i les xarxes socials. I l'única manera de posar això en contradicció... Estem parlant d'una cosa que és molt forta. Catalunya és una dictadura de vellut al servei d'Espanya que ho controla tot. És com a la pel·lícula El Show de Truman. Truman és adoptat quan és un bebè i, per tant, ell desconeix tot el que passa després. Una nació sense estat és com un bebè al costat de les altres nacions. No té serveis d'intel·ligència i no té res. Per tant, Espanya el que fa és fitxar gent brillant a les universitats i s'encarrega que pugin els partits polítics, els mitjans de comunicació, les organitzacions, a tot arreu. I aquesta és la manera de que quan hi hagi perill per la unitat d'Espanya, com eren les consultes populars, com era reagrupament amb Joan Carretero, quan era Joan Laporta venint amb força, com va ser la sentència del Constitucional, toquen el xiulet i fan que els seus arribin al poder. I ho tenen tot. Aquesta situació genera que vivim en una falsa democràcia on tenim dret a fer moltes coses, però no tenim dret a marxar d'Espanya, per més que votem, per més que ens manifestem. Perquè Espanya ocupa tots els càrrecs de responsabilitat. Tota la gent que estimem, perquè els estimem, perquè ells ens han fet que els estimem. Ens han fet que estimem Carme Forcadell i Ada Colau sortint a TV3 a cada dos moments, que semblava que eren les princeses del poble, o els desheretats de l'independentisme amb l'ANC i els desnonats. Doncs, oh caram, aquestes dues persones ara són l'alcaldessa de Barcelona i la presidenta del Parlament. Dos dels tres càrrecs de més importància a Catalunya venen d'aquestes persones que eren tan altruistes i tan activistes socials. Home, ja està bé, no? Doncs, com us deia, aquesta situació és de màxima gravetat i l'única manera d'exposar això i sacsejar això era fer una vaga de fam. Una vaga de fam que fos amb tota cruesa que vivim en una dictadura. Jo estic rebent pitjor tracte del que va rebre, i no em comparo amb ell perquè no m'hi atreviria, del que rebia Xirinacs en una situació de manca de democràcia. Com pot ser això? És perquè, és com us he dit, vivim en un estat de setge. Espanya controla tot per impedir que hi hagi independència. I això ara té elements més greus i lamento a les persones que per la meva acció hagin sigut amenaçades de mort en els darrers dies. Però ens consta, amb noms i cognoms, que sabem persones molt rellevants a Catalunya que saben que tinc raó, que estan amenaçades de mort per serveis secrets espanyols perquè no diguin res i caigui tot aquest entramat. D'acord? La situació és important també a nivell de xarxes i és la primera batalla que hem de guanyar. A Facebook la majoria dels grups estan controlats per falsos independentistes com Marc Serra Parés, que va ser infiltrat a l'independentisme l'any 2010, com Jordi Sant Nicolàs, que a mi m'ha amenaçat, m'ha intentat desinformar i que va ser rebentador de Solidaritat Catalana anant a Catalunya Ràdio i trinxant el partit, i que ara té un grupuscle de gent que no recordo com es diu, en el CCI o no sé què fan, que només és un grupuscle per atreure independentistes i que no anem cap a la independència. Un altre és Jo Bascunyana, que
primer va intentar despistar-me, em va trucar per telèfon perquè jo no parlés de la pregunta trampa, però després va tenir els nassos i bueno, i va cometre el delicte de trucar-me en un telèfon que no tenia dret a tenir, perquè jo no li havia donat, i el tenien només 12 persones, per amenaçar-me i dir-me que em crearia accions judicials, però el més fort, em va trucar bramant, bramant, com un boig, ell sí, per dir-me que venia ja pitant a casa meva, a buscar-me a casa meva, a rebentar-me. Però què és això? Què volen aquesta gent? Ell no hagués trucat de matinada, però hosti, això és inacceptable. I una altra persona que porta diversos grups de Facebook és Josep Maria Bernat. A aquest li tenim una captura de pantalla on ell va difonent i difamant, dient que jo entro i surto del psiquiàtric i que és una tesi que recolza a l'Hisenda Pelusier. Això és terrorisme d'estat, però jo no estic boig. Jo l'únic és que sé moltes coses i les penso dir. Per tant, a mi no m'aturareu amb cap d'aquestes maneres. I ara ja sé que intentareu o una execució, o fingir que estic malament i fer un ingrés, o qualsevol tipus de jugada bruta. Però jo no m'aturaré, no ens aturareu. El poble descobrirà que hem estat enganyats, reaccionarà i us passarem per sobre. Ajudeu-nos, els resistents som encara pocs, però hi ha molta gent que sap la veritat i no ens aturarem. Guanyarem.